Els premis que anunciem a continuació premien personalitats rellevants dins el món del cant coral a Balears i ho fan amb vestits de gala. Ahir vespre, la segona edició, distingiren la trajectòria de Baltasar Bibiloni i el pare Batle, els protagonistes descrits com el tàndem musical més important que ha col·laborat en el desenvolupament de la coral balear, pujaren a l'escenari per rebre el premi i el reconeixement del públic. La gala serví d'estrena de dues de les obres compostes per aquests autors, Lucha Eterna, que Bibiloni dedicà a la memòria de la cantant Francisca Lomà, i a la mare de Francesc Batle.